A la carretera de la Casa Blanca s'eliminen estos dies els punts més estrets d'esta via. L'Ajuntament de la Pobla ha decidit invertir així part de la subvenció de 20.000 euros que ha rebut de la Diputació de València per a la millora de carreteres dins el terme municipal. Junt a l'ermita s'eixampla la carretera en més de 2 metres. Les obres a l'entorn de l'ermita per fer un espai lúdic i esportiu han permès reordenar tot aquest espai. El mur de pedra que delimita l'ermita i ara també este nou espai s'ha desplaçat i això fa que quede més espai a la vorera. Un espai que este dimarts les màquines s'encarregaven d'asfaltar. En esta modificació, en aquest asfaltat que estem fent, estem guanyant-se una amplària d'un parell de metres de lo que era la carretera com estava fa uns anys a com està avui, amb la qual hi ha més seguretat pel tràfic i per tota la gent que passa per ahí. Esta entrada del poble guanya així en una carretera més ampla i amb major seguretat per al trànsit. També ho fa este altre punt de la mateixa carretera. Està només passar el camí de Pla de la Cova i així la carretera s'estretava al pas d'una regadora. L'Ajuntament acordava amb els propietaris poder canalitzar-la per poder fer més ampla la via. La regadora s'ha passat per un tub. Per damunt d'ella ara passaran els vehicles, amb el que s'ha guanyat vora 1 metre de carretera. La zona de la Casa Blanca era un punt que hi havia molta estreta de calçar, que dos autobusos no podien cruzar-se per les medidas que tenia. Entonces arribarem a un acuerdo en el Pou de la Casa Blanca, en el qual ens donem permís per poder entubar la sèquia, la regadora, i a entubar la regadora i reasfaltar-ho guanyem dalt d'un metre d'amplitud, amb la qual donem més seguretat als vehicles que passen amunt tots els dies, i per una altra banda se poden cruzar, que hasta ara en els anys aquesta carretera cada vegada passen més vehicles, quedava molta estreteta i era el punt més negre que tenia aquesta carretera. El regidor d'Obres ha assegurat que treballs com els que ara s'estan fent en la carretera de la Casa Blanca està previst fer-los en poques setmanes i que es facin en altres vies del terme com la carretera que porta a la Maquiva.